benvinguts tots, com sempre, al penúltim vídeo dedicat a les funcions sintàctiques i als pronoms febles que substitueixen aquestes funcions sintàctiques. En aquest cas, un que el farem molt rapidet perquè és molt fàcil, que és el subjecte pacient i el complement agent. Doncs som-hi. Anem funcions sintàctiques pronominalització, a veure dos funcions sintàctiques a la vegada, subjecte pacient i complement agent, perquè de fet són molt fàcils les dues i perquè ja les vam veure en el moment que vam fer el punt 2 de complement directe en el fons. Per què? Perquè el subjecte pacient només apareix en oracions passives i precisament és el complement directe de l'oració activa. Fixeu-vos, la veu activa. En Pere va aprovar l'examen, aquest complement directe, passat a passiva, l'examen va ser aprovat per en Pere, és el que té aquesta funció de subjecte pacient. Per tant, el subjecte pacient només apareix en oracions passives, veu passiva, i és el complement directe de l'oració activa. En el moment que es passa a passiva, és aquest element que passa a l'inici, l'examen va ser aprovat. Fixeu-vos que, evidentment, com que és subjecte, si ho passéssim a plural concordaria amb el verb. Els exàmens van ser aprovats, però sempre està en aquesta veu passiva, per tant, molt fàcil. I el complement agent, doncs, superfàcil també, només apareix en oracions passives i és el subjecte de l'oració activa. Per tant, en Pere va aprovar l'examen, passem la passiva, l'examen va ser aprovat per en Pere, aquest complement agent que sempre va introduït per la preposició per, faltaria potser una tercera característica, que és només apareix en oracions passives, 2. És el subjecte de l'oració activa i 3. Sempre va introduït per la preposició per. L'examen va ser aprovat per en Pere, el complement agent. Fixeu-vos, he posat com que era tan ràpid això, he posat un exemple de pràctica perquè veieu que aquí en aquest fragment hi ha una oració amb veu passiva i que per tant té subjecte pacient, complement agent. Way va encarregar la construcció d'equipaments a diversos arquitectes i va confiar a Antoni Gaudí la construcció d'una església. L'empresari no li va imposar cap tipus de límit ni de pressupost ni de tipus d'obra i per l'arquitecte el projecte va servir de banc de proves per la construcció de la Sagrada Família. Però l'obra va quedar inacabada, només se'n va arribar a construir la nau inferior i és per aquest motiu que l'església es coneix popularment com a cripta. La cripta va ser construïda per Gaudí, doncs, entre 1908 fins al 1914. Fixeu-vos, en aquest paràgraf hi ha una oració en veu passiva, que és aquesta última. La cripta va ser construïda per Gaudí, doncs, entre 1908 fins al 1914. I aquesta oració, com que és en veu passiva, fixeu-vos, té un subjecte pacient, la cripta va ser construïda i un complement agent per Gaudí, introduït per aquest per, complement agent. Fixeu-vos que si transforméssim l'oració en veu activa, seria Gaudí va construir la cripta. La cripta va ser construïda per Gaudí. Bàsicament això és fàcil, no és gens complicat. Complement agent i subjecte pacient, perquè només apareixen en oracions passives. Gràcies. I no explico en aquest capítol la pronominalització, els pronoms febles que substituirien aquests elements, perquè ni el subjecte pacient ni el complement agent acostumen a ser substituïts, que no hi ha pronominalització d'aquestes dues funcions sintàctiques. Per tant, encara ho tenim més fàcil. Ja està. Res, això és tot. Espero que hagi quedat prou clar. Si no, ho poseu en els comentaris i ho intentaré respondre i gràcies per la vostra atenció.